escuelas, que nos va a explicar mejor uno de los organizadores, Albert Cazorrán Baró. En 10 minutos... Vale, doncs la idea del torneig va ser parlant amb alguns delegats, alguns dels organitzadors, parlant que no podia ser que una escola com el Club de Rugby Sant Cugat, un club com aquest, amb el nivell que hem adquirit últimament, no tingués el seu propi torneig d'escola. Llavors va ser parlant, vam dir, hem d'aconseguir-lo, hem de fer-lo per donar-li una miqueta més d'imatge, per donar-li nivell, per donar visibilitat al club, i una forma, tenint tornejos a sèniors, de 7, però una forma de donar més nivell i més importància al club, començant per la base. L'organització i l'organigrama realment ens ho hem fet tot aquí propi, pares col·laborant totes les categories, els delegats coordinant, comissions de tercer temps, tenim a sub-21, sub-18, sub-16, el femení, el sènior, col·laborant amb tot el que és estructura de recursos humans, amb enllaços amb els equips, entrega de tercer temps, tot. La veritat és que el club ha respost molt bé, és al·lucinant. Vull dir, la gent està responent molt bé, tenim el club aquí fent totes les seves tasques, col·laborant, el bar i organització brutal. I res, la idea era aquesta, és donar-li visibilitat i poder fer un torneig a nivell amb unes dates on no hi ha molta alternativa al rugby escolar, i volem fixar aquesta data i anar creixent. Bueno, hem jugat contra uns francesos que es diuen Canigou, contra els Sitges i contra les abelles. Les abelles, Canigou i l'Iste francès. A les 12:30. Como pudimos, muy bien nos decían los niños, nuestros corresponsales en el campo de San Cugat. Los clubes que asistieron fueron el Sitges, un equipo francés del Canegou, las Abellas de Valencia y el Liceo Francés, que no presentó en sub-14, pero sí en las demás categorías. Un torneo que tuvo momentos de buen rugby, donde se pudieron ver algunas de las futuras promesas de cada uno de los clubes. Amistad, camaradería y sobre todo muchísima diversión para los chicos, muchos partidos y principalmente eso, risas y que sintieran el rugby como lo sienten los grandes, como a ellos les gusta decir, como lo sienten los grandes, y eso ha sido lo que pueden ver todos los fines de semana. Tiramos la pelota. Tierra. Hay que poner la pelota de manera que se hace culo contra el como muestran las imágenes, tanto de las entradas en calor o de las previas salidas al campo, los chicos disfrutan esos momentos con sus compañeros. Lo que decíamos, las abellas uno de los participantes, sabemos a Chiches y a San Cugat hacer el pasillo y finalmente las copas y las medallas que fueron entregadas a cada uno de los participantes. Esperemos que les haya gustado el informe sobre este torneo de invierno de escuelas del Club de Rugby San Cugat.